Què dius? Que ho tornem a fer? Ostres, no fotis. Sí, senyora. Molt bé, reggae. Bueno, doncs el reggae ho ha deixat ben clar. Ho tornarem a fer. Tornarem a fer una ruta per promoure la comunicació, per promoure la gent gran i per fer un gran reconeixement a allò que havíem fet a Madrid, a Burgos, a Cádiz, Barcelona, Màlaga, Sevilla, València, Fira Gran de Catalunya, 45 municipis de la província de Barcelona, el Consell Comarcal del Tarragonès, Salou, Vila-seca i Manresa. Ho tornarem a fer. Ho volem tornar a fer. I ho farem. Oi que sí, Reggae? Aquesta és una de les declaracions que surt d'aquestes converses que estem tenint amb el Reggae, que són, vamos, no il·lustratives, no. Són pedagògiques, alfabetitzadores, engrescadores, animadores, il·lusionadores, en fi, converses que et generen d'optimisme.